Bé, doncs, gràcies per la vostra presència. Bé, en primer lloc, confirmar i informar, com ja sabeu, que efectivament avui hem mantingut una reunió bilateral amb el president de la Generalitat, amb el president Torra, i l'objectiu central d'aquesta compareixença és explicar-vos sintèticament els termes d'aquesta reunió, dir-vos que, òbviament, hem parlat de la finalització del judici als presos i preses polítiques en el Tribunal Suprem. Hem valorat el que aquests judicis han significat, tant jurídicament com políticament. I, òbviament, hem arribat a la conclusió compartida de que el moment en què es produeixin les sentències és un moment que ha de marcar un punt d'inflexió molt important des del punt de vista de la resposta antirepressiva, tant a nivell popular com a nivell institucional. I, per tant, el moment en què es coneguin les sentències ha de donar inici a un nou cicle de mobilització social, de mobilització popular, i a la vegada una resposta institucional contundent en clau antirepressiva, i que aquesta resposta antirepressiva requereix d'un gran acord, requereix de la màxima unitat possible, no només per part de les forces polítiques independentistes, sinó per part de la majoria de la nostra societat i per part també, per tant, d'actors socials, polítics i sindicals que no necessàriament comparteixin l'ideari independentista, perquè el que està en joc, tot i que òbviament és un judici contra el dret a l'autodeterminació, el que està en joc va més enllà i el que està en joc és l'exercici i la legitimitat de l'exercici de la protesta, de la desobediència civil no violenta, i el que està en joc són drets democràtics, drets civils i drets polítics fonamentals. No només a Catalunya, al conjunt dels països catalans, però també en el conjunt de l'Estat espanyol. Bé, nosaltres li hem plantejat al president Torra que efectivament el nostre desig i el nostre objectiu és que les sentències no generin només un moment de resposta antirepressiva i que seria molt important que la resposta i la reacció popular institucional a les sentències vagi més enllà, vagi més enllà i sigui una resposta que el que plantegi és la necessitat d'avançar cap a exercir de manera efectiva, de manera material, l'autodeterminació. I en aquest sentit, nosaltres hem plantejat al president Torra que efectivament és important arribar a grans acords de país, a grans consensos sobre com arribar a un nou moment d'exercici real, efectiu, material, no simbòlic, sinó real, de l'autodeterminació, i que és important dibuixar una estratègia clara i contundent per arribar-hi, que nosaltres sabem que aquest camí, aquesta estratègia, no pot passar actualment per cap forma de diàleg, de pacte o de negociació amb l'Estat, sinó que això només arribarà per la via de la unilateralitat i per la via del conflicte i la confrontació democràtica amb l'Estat. Però també li hem plantejat al president Torra que el nostre país requereix de sobirania real, i que, per tant, és molt important que, sense esperar el moment del nou exercici de l'autodeterminació, el nostre país assoleixi una plena sobirania sobre els seus recursos bàsics, sobre els seus recursos materials, sobre els seus recursos estratègics i sobre les seves infraestructures i sobre els seus serveis públics. I no només que també, perquè ens sembla que és la millor manera i la manera més eficient de gestionar-los en favor de la majoria de la població, de gestionar-los en favor de la majoria social, de les persones, que òbviament també, no només perquè ens sembla que la titularitat i la gestió pública dels recursos del nostre país és la millor manera d'evitar la corrupció, la corruptela i les portes giratòries que van lligades al gran negoci de la subcontractació pública, etcètera, etcètera, sinó també perquè és una qüestió bàsica de sobirania. Com va dir la diputada Maria Sirvent en el proppassat ple, si no recuperem la sobirania dels nostres recursos bàsics, si no li disputem a l'Estat i a les empreses de l'IBEX 35
la sobirania, la titularitat, la gestió dels nostres recursos i els serveis bàsics, no tindrem res sobre el qual exercir l'autodeterminació, no hi haurà un país real, tot estarà en mans o de l'Estat o d'empreses privades. I en tercer lloc, també li hem plantejat al president Torra la necessitat de que aquest govern faci un canvi de rumb radical pel que fa a la seva gestió de govern i pel que fa a les seves polítiques públiques. No pot ser que continuï sent un govern que està a l'esquena de les persones, que governa a l'esquena de les persones i que governa només en favor dels interessos dels més rics i dels més poderosos. En aquest sentit, hem de dir que, i així l'hem traslladat al president Torra, que l'actual govern de la Generalitat no es diferencia gens, inclús en certs aspectes va per més mal camí que governs de la Generalitat anteriors pel que fa a les polítiques socials, a les polítiques públiques i a la redistribució de la riquesa. No aconseguirem la sobirania, no aconseguirem l'exercici de l'autodeterminació, no crearem les condicions objectives per una ruptura democràtica real amb l'Estat i per arrossegar a la població, per animar la població a participar en aquest procés, si es governa d'esquena a la gent, si es governa d'esquena a les persones o contra les persones. I per això li hem plantejat també en tercer lloc la necessitat d'un gir radical del govern pel que fa a les polítiques socials i a les polítiques públiques i la necessitat, òbviament, de redistribuir la riquesa i de desenvolupar uns serveis públics d'educació, de sanitat, d'habitatge, etc., que reverteixin la situació de pobresa que hi ha en aquests moments en el nostre país i redistribueixi la riquesa de forma justa. Això és el que li hem plantejat al president. Per tant, la CUP fa aquest plantejament de forma oberta, transparent. Això és el que plantegem al president Torra. Això és el que plantegem a qualsevol altre interlocutor institucional o polític amb el que ens estem trobant. I això és el que plantejarem com a base de discussió per qualsevol acord estratègic o per qualsevol confluència estratègica que es pugui donar a nivell de país per tal d'afrontar els moments que ens venen abans de les sentències i després de les sentències. Ens sembla que aquesta és la qüestió fonamental. Com avancem en l'autodeterminació de forma real, com desenvolupem sobiranies que la materialitzin i com desenvolupem un programa de drets socials, de polítiques públiques, al servei de les persones i no al servei dels més rics i poderosos. Sobre això es poden construir acords, sobre això es pot arribar a acords estratègics, sobre això es poden construir estratègies i lluites compartides, sobre això podem sumar esforços socials i esforços institucionals. Amb aquest programa pensem que ens adrecem al 80% de la població, perquè estem realment interpel·lant el conjunt o una gran majoria de la població en termes de drets civils, de drets polítics, de drets democràtics i de drets socials reals, i per tant aquest ens sembla que és el camí. Això és tot el que els volíem explicar per endavant i a partir d'aquí vostès preguntaran. Sí, jo volia saber si vostès han plantejat de manera concreta com podria ser aquest exercici material del dret d'autodeterminació i també si el president Torra els ha plantejat també una proposta. No, nosaltres com a CUP també hem de dir que estem treballant sobre aquesta qüestió. Vostès saben que nosaltres estem immerses en un debat intern de caràcter polític i estratègic com sobre la propera etapa política, sobre el nou cicle polític en el que estem entrant després del passat cicle electoral, després de la finalització dels judicis del Tribunal Suprem, a l'expectativa de les sentències i davant del nou cicle polític que s'obre. Per tant, és un debat en el que nosaltres estem. Sobre la taula tenim diverses opcions, diversos escenaris i diverses estratègies, però en qualsevol dels casos aquests diversos escenaris i diverses estratègies tenen en comú una qüestió, que pensem que això només vindrà d'un exercici unilateral de l'autodeterminació i de la sobirania, que això només vindrà d'un nou cicle combinat de desobediència civil i de desobediència institucional i que per tant el que cal és crear les condicions perquè això sigui possible i perquè sigui possible de forma real i material, no de forma simbòlica. Això també li hem dit al president Torra, li hem dit que ja n'hi ha prou de retòrica, de discursos abstractes, de discursos voluntaristes o de naturalesa idealista, i que el que es tracta és de passar dels símbols als fets, que de res ens serveix un president que faci apel·lacions simbòliques
o que estigui disposat a prendre mesures simbòliques o testimonials si darrere no hi ha una política real, una política real d'exercici de l'autodeterminació i d'assoliment reals de sobiranies. Això és el que li hem plantejat. Per tant, si una cosa sí que tenim clara en qualsevol dels escenaris o de les opcions és la unilateralitat, la desobediència civil institucional i la fi del cicle dels actes simbòlics. És a dir, qualsevol pas que fem ha de tenir una materialitat i l'hem de sostenir de forma real des del carrer i des de les institucions. I això és el que cal plantejar a tots els actors perquè tothom sumi en aquest sentit. Disculpa. Ell no ens ha plantejat mesures concretes, però en tot cas suposo que ja tindran ocasió de conèixer per boca seva els seus plantejaments. Sí? Més enllà de que no us ha plantejat mesures concretes, amb quines sensacions en sortiu d'aquesta trobada? Que hi ha proximitat en aquests plantejaments que vosaltres poseu sobre la taula o que en aquests moments els dos grans partits independentistes estan lluny d'aquestes propostes? Miri, si nosaltres observem la praxi del govern, hem de dir que està lluny d'aquests plantejaments. És un govern que no du a terme cap política de sobirania real, no està discutint-li a l'Estat ni a les grans empreses de l'IBEX 35 la sobirania sobre els recursos, no ho estem veient per enlloc, i no veiem que sigui un govern que estigui legislant o que estigui desenvolupant polítiques públiques o polítiques socials que reverteixin la precarització dels serveis públics, la precarització dels drets socials, que redistribueixin riquesa o que alteri la balança de desigualtat que hi ha en aquests moments. No ho estem veient, al contrari. Tampoc estem veient un govern que plantegi cap repte ni cap emplaçament a l'Estat en termes d'autodeterminació o de sobirania. El que veiem és un govern que obeeix literalment tots els mandats estatals i tot el marc legislatiu i jurídic estatal. Per tant, des del punt de vista del govern no veiem cap signe. I des del punt de vista dels partits polítics que li donen suport, més enllà de lo declaratiu o de lo simbòlic, tampoc veiem polítiques concretes. Nosaltres en aquesta reunió li hem plantejat al president Torra la necessitat d'avançar en polítiques concretes, tangibles i verificables. I en aquest sentit, el que hem de dir, en resposta al que vostè ens demana, és que en el govern no ho veiem. Si hem de parlar d'exercici de l'autodeterminació, si hem de parlar de que aquest exercici s'ha de dur a terme de forma unilateral, si parlem de sobiranies i si parlem de drets socials, de polítiques públiques al servei de les persones, en el govern no veiem, al contrari, podríem trobar molts exemples contraris, una política en aquest sentit. I en els partits que li donen suport veiem gestos, veiem retòrica, veiem simbolisme, però no veiem praxi. Però, senyor Riera, perdoni, aquí. Digue, sí. Quan parla d'exercici de la unilateralitat, en realitat això ja es va fer? I el resultat és el que és. Mig govern va sortir cap a Brussel·les i l'altre mig va anar cap al Suprem. Efectivament. Per tant, què? Sí, sí. Efectivament, hem de prendre moltes lliçons del cicle passat, evidentment. Hi ha coses que es van fer i que es van fer bé i coses que es van fer molt malament o que s'havien d'haver fet i no es van fer. Per tant, òbviament, del que es tracta és de tornar-ho a fer i de fer-ho bé, com va dir el senyor Jordi Cuixart amb el seu al·legat final, no? No ens arrepentim de res i ho tornaríem a fer, no? I ho tornarem a fer. Miri, avui, en resposta a la seva pregunta, podem afegir, i a més, ho tornarem a fer però bé, no? Però aquest cop ben fet, i per tant, cal preparar-ho bé i cal preparar-ne les condicions objectives i materials. És a dir, els nous embats no es poden quedar en el terreny declaratiu o simbòlic, sinó que s'han de materialitzar. I és per això que no ens hem plantejat aquests reptes al president i que plantejarem aquest tipus de reptes i d'objectius a tots els actors amb els quals tinguem ocasió d'interlocutar properament. I la possibilitat d'avançar més o menys en aquests tres eixos d'autodeterminació real, de sobiranies i de drets socials és el que continuarà marcant, com marca fins ara, la nostra actuació parlamentària i la nostra incidència en la governança i en la governabilitat. Perdoni, deixi'm fer-li una altra pregunta, doncs, perquè vostè parla de desobediència civil i de crear les condicions, etc. Es pot fer la independència amb el 47% dels vots? Jo crec que aquest és el tema. Miri, amb el 47% dels vots... En dues eleccions successives. En el 47% dels vots es va assolir una revolució democràtica, com va ser la de l'1 d'octubre i el 3 d'octubre, sense precedents, no només a l'Estat espanyol, sinó al conjunt d'Europa. Una revolució democràtica d'una magnitud històrica. Per tant,
Això és molt important, evidentment, i no es pot menystenir, em sembla evident que no es pot menystenir. D'altra banda, també hem d'evidenciar com elecció darrere elecció, consulta darrere consulta, referèndum darrere referèndum, el suport polític i electoral a l'independentisme ha crescut i creix, i una mostra la té en els darrers resultats a les eleccions al Parlament Europeu, que no han arribat al 50%, però poc hi ha faltat, amb la qual cosa jo crec que hem de constatar com hi ha escenaris en els quals l'elecció independentista, el vot independentista, segueix no només consolidat, sinó en creixement. Nosaltres, evidentment, creiem que per fer un pas definitiu, determinant i ferm per l'autodeterminació i per la independència, ens hem de dirigir, com li dèiem, a un espectre molt ampli de la població. Evidentment, per això parlem d'adreçar-nos al 80% de la població, d'interpel·lar el 80% de la població, i pensem que això ho podem fer des d'un programa de drets democràtics, de drets civils, de drets polítics, inclòs el dret a l'autodeterminació, és a dir, que tothom se senti emplaçat a l'exercici d'aquest dret, tant si vol votar que sí com vol votar que no, que ningú renunciï a aquest dret, un programa de sobiranies, és a dir, que realment els poders públics tinguin un control real sobre les polítiques públiques i els recursos del país. Jo crec que això emplaça tothom en un moment de privatitzacions, de subcontractacions que només contribueixen a precaritzar els serveis públics, a precaritzar les condicions de treball de les seves treballadores i a precaritzar els drets socials dels seus beneficiaris i beneficiàries. No? I en tercer lloc, a uns drets socials que realment interpel·lin el conjunt de la població positivament i facin que la majoria de la població se senti interpel·lada en la construcció d'aquest nou projecte. Nosaltres pensem que aquest és un projecte guanyador, que emplaça a la majoria de la població i que pot mobilitzar la majoria de la població cap a superar els límits constitucionals i estatutaris que fan de gàbia per tal de que aquests drets no puguin avançar, ni els polítics, ni les sobiranies, ni els socials. I aquesta és la nostra aposta i la nostra confiança. Crear les condicions el més aviat possible perquè aquestes majories socials es puguin mobilitzar a favor dels drets i a favor de trencar amb aquest marc jurídico-polític que ens imposa l'Estat espanyol i que, sens dubte, representa un límit material i objectiu a l'hora d'avançar en aquests drets, en tots els sentits. Aquesta és la nostra aposta. Gràcies. Perdoni, deixi'm fer-li una altra pregunta, no té res a veure amb això. Sobre el presumpte assetjament laboral, o el que fos, Mireia Boya, de fet, no s'ha revelat qui era el presumpte assetjador, ella va dimitir, ha dimitit més gent de la direcció de la CUP, no sé si... És a dir, no sé si vostès al final revelaran el nom, l'estan encobrint, què passa? O fins i tot si aquesta actitud amb dimissions és coherent amb el que vostès han predicat sempre. Va, miri, jo el que li he de dir és que com a home que sóc, no em sento amb legitimació per intervenir amb autoritat sobre aquest tema. La meva funció com a portaveu de la CUP o del grup parlamentari en aquest cas té les seves limitacions, aquesta és una d'elles, i em remeto a les declaracions que aquest matí ha fet a TV3 la senyora Mireia Vehí, com a portaveu del secretariat nacional de la CUP. A elles em remeto i els hi proposo que l'escoltin amb atenció per entendre i veure molt millor quin és el treball que des de fa temps, no ara, que des de fa temps està fent la nostra organització, està fent la CUP en aquesta matèria i en aquest sentit. D'altra banda, tampoc formo part de la Comissió Nacional Feminista de la CUP, que és la que està amb la responsabilitat d'en el dia a dia abordar tot allò que fa referència a la prevenció i a l'abordatge i a la resolució dels casos relacionats amb pràctiques masclistes. Per tant, em remeto a la senyora Mireia Vehí, que l'escoltin amb atenció i a les informacions o declaracions que properament es puguin fer al respecte. Gràcies. Tornant al tema d'abans, sí. Voldria saber si una de les condicions concretes de la CUP per tal de participar en el consens estratègic pel tema del referèndum hi hauria la retirada de la llei aragonès que esteu denunciant aquests dies. Mirin, sobre això, gràcies, sobre això en parlarem més abastament en els propers dies, per tant, aquí en seu parlamentària en els propers dies tindrem ocasió d'explicar-los més a fons el nostre posicionament sobre aquesta qüestió. Ara, però, molt greument, li anticipo alguna cosa.
Nosaltres estem treballant des de fa dies, des de fa algunes setmanes, molt intensament i colze a colze, amb un gran nombre de col·lectius, d'associacions, d'entitats directament vinculades a la promoció, a la defensa dels drets socials. En aquest sentit vull dir que el protagonisme no el podem tenir nosaltres com a partit polític, sinó que el protagonisme i el lideratge li correspon a aquesta xarxa d'entitats, de col·lectius, de grups, de moviments relacionats amb la defensa dels serveis públics i dels drets socials, que s'està organitzant molt ràpidament i amb molta força i molta potència en resposta a la llei aragonesa. En tot cas, nosaltres tenim la satisfacció, no?, d'haver llançat l'avís, d'haver contribuït a aquesta ràpida i tan potent resposta social i popular que s'està produint, bueno, i tenim una gran satisfacció de poder-nos hi posar al servei i de col·laborar-hi tant com sigui possible, tant dintre com fora del Parlament. En aquest sentit, el que sí que hem de dir... Sí? Miri, per nosaltres la retirada de la llei aragonès és una obvietat que s'ha de produir en qualsevol marc i en qualsevol escenari, no pot ser moneda de canvi per res, perquè miri, és una llei que el que ve a fer és a consolidar, a consagrar tota la línia de privatitzacions i de subcontractacions que s'ha produït des de fa dècades per part de tots els governs de la Generalitat pel que fa a serveis públics bàsics. Mirin, veu, allò que li dèiem abans, no?, que li hem plantejat al president Torra, autodeterminació, sobiranies i drets socials. Doncs mira, la llei aragonès va a la línia de flotació tant del plantejament de sobiranies com de drets socials. És cedir a empreses privades, a grans operadors privats, la titularitat o la gestió de serveis públics bàsics, d'aquells serveis que són fonamentals per la vida digna de les persones, per la redistribució de la riquesa, per generar benestar, per generar igualtat, sanitat, educació, serveis socials, tota mena de serveis públics, i convertir-los en negoci, en negoci lucratiu. Miri, ahir teníem aquí el senyor Florentino Pérez i l'interpel·làvem i l'acusàvem de ser una de les persones de l'Estat, doncs, que més s'ha enriquit i més s'ha lucrat a base de reapropiar-se de serveis públics. Sap que el senyor Florentino Pérez és el titular directe o indirecte de grans operadors, no?, que precisament participen d'aquest negoci de les privatitzacions o de les subcontractacions de serveis públics, òbviament en detriment dels seus treballadors, en detriment dels usuaris i de la qualitat dels serveis i en detriment de la sobirania. Per tant, estem davant d'una llei, la llei aragonès, que el que fa és consagrar i consolidar aquesta pràctica que venia ja des de dècades. Per tant, nosaltres diem, escolti'm, és que el que hem d'anar és en el sentit contrari. Això ho hem de revertir. Hem de recuperar titularitat pública, hem de revertir privatitzacions, hem de treure la gestió dels serveis públics d'aquestes mans privades que el que volen és mercantilitzar-los. Aquest és l'únic camí per millorar les condicions de treball, perquè el 100% del recurs vagi destinat a la qualitat del servei i a la prestació, no a les butxaques, i per tal de recuperar-ne la sobirania. Per tant, en els propers dies tindrem ocasió d'explicar-los quina serà la nostra actuació en aquest sentit. Moltes gràcies. Perdona, una darrera pregunta sobre el ple de la setmana que ve, sí, que abordarà el decret d'habitatge. No sé si teniu decidida la posició del vostre subgrup. No, hi estem treballant encara, precisament amb els col·lectius d'habitatge. És a dir, en aquest tema no tinc cap mena de dubte que la CUP serà fidel transmissora en el Parlament de la que sigui la posició dels col·lectius socials, sindicals, els moviments socials que es dediquen a defensar el dret a l'habitatge. Nosaltres portarem al Parlament el que sigui la seva posició al carrer. I una darrera pregunta, referent a una que feia el company, li has, sí, contestat, deixa-m'ho dir ara, ho tornem a fer, però bé. Els últims dies ja... Tornem a fer bé. Ho tornem a fer, però bé, sí. Els últims dies aquesta frase de ho tornarem a fer s'ha, sí, sentit força. M'agradaria preguntar-li si darrere aquest ho tornarem a fer, que és molt així en genèric, sí, hi ha ara, per el que has dit, no? Deixa-m'ho dir ara, sí, hi ha alguna cosa concreta darrere. No, no, hi ha propostes de fer-ho, de com fer-ho, hi ha diversos escenaris, però fixi's, lo important no és només el què farem i com ho farem al moment donat, sinó com hi arribem, en quines condicions hi arribem, en quina fiabilitat, en quines garanties, sí? I això és el que ara hem de construir, aquests grans acords
sobre com arribar-hi, amb qui arribar-hi, com garantir que sigui en fets reals i sostinguts i sostenibles i no simbòlics o abstractes. Ara això sí, es tracta de fer-ho bé i, escolti'm, ja ho va dir el senyor Cuixart, vostès ens acusen, no?, per haver-nos autoorganitzat, per haver desobeït, per haver-nos autodeterminat, per haver fet un referèndum, doncs ho tornarem a fer. És la millor resposta política que es pot donar a la repressió. Gràcies.